tots, benvingudes i benvinguts al ple ordinari del mes de juliol. Espero que l'estiu, dins d'aquesta anomalia, estigui sent el més normal possible. Si us pareix bé, fem un minutet de silenci per a aquelles persones que estan passant-ho mal i sobretot les persones que han faltat. Moltes gràcies. Doncs sí, ara ja comencem el ple. Com estem tots? El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació, si escau, de l'acta de la sessió anterior en data 29 del 5 del 2020. Algú té alguna observació a l'acta del 29? L'aprovem. Vots a favor? Tretze vots a favor. Passem al punt següent, el 2. Dictamen relatiu a la dissolució del Consorci per a l'execució de les previsions del Pla Tècnic de la Televisió Digital on tenia iniciativa. Este punt és una... Sí, comenta. En primer lloc, assenyalar que conforme consta en l'informe que hi ha a l'expedient, es tracta de dissoldre una entitat de la que formem part i, per tant, falta una majoria absoluta. I en quant a la part dispositiva del dictamen, tinguem que es proposa l'acord, primer, d'aprovar la proposta de dissolució del Consorci Canal 45 per a l'execució de les previsions del Pla Tècnic de Televisió Digital on tenia iniciativa, en haver decaigut l'objecte per al qual es va ser creat. Segon, aprovar la seva liquidació a zero, sense cap assignació d'actius als municipis consorciats, en emmalaltir el Consorci de béns, drets o accions de naturalesa patrimonial, ni reversió d'obres i instal·lacions per no insistir ni les unes ni les altres. I tercer, disposar la notificació del contingut del present acord a la Secretaria del Consorci Canal 45 per al seu coneixement i efectes procedents. Això primers acords en el ple i després s'acordaria en el que és el sí del Consorci. Però per això fa falta el nostre acord per majoria absoluta. Això és un pla tècnic de televisió que fa anys que està i jo crec que no s'ha utilitzat pràcticament mai. I hem de ratificar-ho del ple, la dissolució. Per tant, algun portaveu té... Jo tenia una pregunta perquè això ja fa molts anys que va haver ahir. No sé si l'Ajuntament d'iniciativa al final, que era el president del Consorci, al final no va encetar el procés perquè, per mi recordo, m'ho citava a reunions que ajornava i al final... També ho he viscut en el màster. També, però estem igual, no? No és ja, crec que s'encara el mateix de sempre, que no s'ha ficat al final res i... En dues vegades se va citar. La primera, l'alcalde de Xàtiva no va poder assistir, no vam anar, i la segona volta també. A la tercera que m'ho va citar no vaig anar jo. No, però bueno, no, perquè estava condenada ja a... Sí. I bueno, doncs això. Per tant, si us pareix, votem vots a favor de la dissolució. S'entén aprovada per unanimitat i per tant es dona la majoria absoluta. Per tant, passem al tercer punt.
el dictamen relatiu a l'aprovació del Pla d'Acció pel Clima i l'Energia Sostenible, el PACES. Bueno, això és un... Sí, perdó. Vale. Pel que fa al dictamen i a la seva part dispositiva, el que es proposa en el si del ple és primer aprovar el Pla d'Acció pel Clima i l'Energia Sostenible, PACES, per a la ciutat de L'Olleria, i segon, comunicar aquest acord a la Diputació de València i a l'Oficina del Pacte de les Alcaldies, per al seu coneixement i per als procedents. És un pla que va començar la legislatura passada en el govern anterior i l'han de continuar. Per tant, és un pla que tinguem dalt, que ha vingut ja definitiu per a quedar-se. La veritat que hem de ser conscients del canvi climàtic i hem de prendre les mesures necessàries per a pal·liar aquest canvi climàtic o ralentitzar-lo de la millor manera possible. Per tant, creiem que des de l'Ajuntament hem d'unificar esforços i portar a terme aquestes mesures preventives d'augmentar el que és la temperatura a nivell global que estan destruint els ecosistemes de moltes parts del món. Per tant, reitero que és un pla que va començar l'equip de Compromís i per tant nosaltres també anem a continuar-ho. Per tant, si voleu vos expliqué aquelles coses que creguem que anem a fer des del consistori i també estem oberts a que pugueu aportar aquelles coses que siguin beneficioses per al poble i sobretot per al planeta Terra. El que volíem fer és dirigir les subvencions o demanar les subvencions que ha tret la Diputació, com és el tema d'instal·lacions de plaques fotovoltaiques, fer una auditoria energètica. Sabem que moltes coses d'aquestes estan ja en marxa, anem a seguir-ho endavant. Auditoria energètica, anem a intentar a veure si també ens donen un cotxe elèctric o híbrid en distintiu eco. També anem a instal·lar unes plaques fotovoltaiques així en l'Ajuntament per a que tinga un autoconsum, generar i en definitiva anem a veure si ens donen també la subvenció de la trituradora per a evitar quemes i si no, en vez de cremar, haurem de comprar una trituradora per a cremar totes les podes que fem. Per a no cremar i no tirar el CO2 a l'atmosfera. I si totes aquestes coses són les que anem a intentar portar a terme. També en les subvencions de la Diputació, el pla d'inversions, des de la Diputació ens proposa les ODS, però nosaltres anem a anar un poc més enllà, com és, per exemple, la reforma, la millora de la piscina municipal i els vestuaris, que anem a eliminar molta quantitat d'aigua, per tant, el consum energètic serà molt més xicotet en quant a la seva depuració. Després també anem a renovar un tram de les tuberies d'allà dalt dels dipòsits de l'aigua a l'entrada en la Querna, perquè està eixint-se l'aigua, té una fuga i estan perdent molts litros diàriament. Per tant, anem a intentar que es solucioni aquest problema. També anem a canviar la luminària, la il·luminació de l'abrigar i l'entrada del poble per les noves luminàries i, sobretot, anem a comprar un cotxe eco, que és híbrid, i aquestes són les coses que volíem anar fent i que creiem que és important per a portar endavant aquest projecte ara a curt plaç. El que passa és que sí que aquest projecte té que ser més ambiciós i té que anar més enllà
de les coses que podem fer diàriament. Però sí que hem de prendre un poc consciència i anar evitant renovar la flota municipal i anar adaptant-se a aquesta realitat. Per tant, dono la paraula al grup. Portaveu Juanjo. Sí, gràcies, senyor alcalde. El grup que represente sempre s'adherirà a qualsevol proposta que sirva per a cuidar la natura i per a tindre menys huella de carbono en l'atmosfera. Entonces, nosaltres estem perfectament d'acord. Vale, gràcies. Grup Compromís. Sí, la trajectòria se va encetar este procés, també s'ha aprovat per unanimitat. Jo entenc que és una cosa que és difícil no estar d'acord en els àmbits generals. Després a l'hora de concretar sempre se poden perfilar les coses. Però entenc que una aposta local, el que defineix una aposta local és la nostra mesura d'aportació a poder lluitar contra el canvi climàtic i tot el que comporta. I per tant, estem contents, valorem positivament que se recullen les mateixes propostes, que s'amplien i que per tant el que se faci és fer un pla a llarg termini en el que se pugui anar poquet a poquet convertint la nostra localitat, ja no en un referent, sinó simplement en complir allò que ens pertoca com a ciutadans i com a administracions a l'hora de poder contribuir per a lluitar contra el canvi climàtic. Per tant, són mesures en les que estem d'acord. Moltes gràcies. El grup popular? No, ha estat suficientment explicat. Ninguna observació. Mariola, m'he oblidat de lo que ha dit. Bàsicament és això, el que passa és que n'hi ha xocotetes coses que també estan fent-se. Han de demanar... Sí. Anem a demanar també... Estan fent-se diversos plans també. El PUAM... Un pla forestal que també ens fa falta, el PUAM que és el pla urbà de mobilitat sostenible, és que el PUAM... I entonces n'hi ha també diverses coses que estan fent-se perquè ens fa falta, ens ho demanen precís per a... Són requisitos para lo del pacte d'alcaldies, per fàcil. Sí, l'auditoria energètica va destinada a quatre edificis públics. Han intentat que foren els que més utilitzen electricitat, l'Ajuntament, l'EPA, el centre de dia i el centre social. També tinguem l'escoleta, que també hi hauria que revisar-la, però el tema de subvenció havien demanat aquestes. I també el que ens agradaria és que en l'escola Isabel Catòlica demanar en el pla edificant que s'instal·laren plaques fotovoltaiques en el sostre i quan faig en el pla edificant el nou col·legi de Sánchez Guarner, que ja estigui adaptat i que porti ja un gran canvi en la utilització de l'energia i sobretot que porti les plaques solars per a l'autoconsum, que sigui un poc molt sostenible, que porti les finestres ja adaptades. I ara que he dit de les finestres de l'EPA, el que anem a fer de l'escola d'adults, anem a canviar les finestres i anem a posar-les més sostenibles, perquè no hi hagi tanta pèrdua d'energia, ni de fred ni calor, quan estiguem. La que també hem tramitat és la subvenció de Smart City i nosaltres així en l'Olleria el que hem fet és encarar-la per a l'eficiència energètica posant uns quadres en l'alumnat públic i també per a medir la qualitat de l'aire. Per tant, si no hi ha res més, passem a votació. Vots a favor? Passem avant. Punt 4, dació en compte, ratificació del decret 2020-620 sobre sol·licitud d'ajuda destinada
a la redacció del Pla Tècnic de Gestió Forestal. Primer, formular la sol·licitud d'ajuda a l'Agència Valenciana de Foment i Garantia Agrària per a la redacció d'un pla tècnic de gestió forestal per import que, no fica l'import, no sé si estarà, en l'expedient estarà. Segon, donar compte del ple de la corporació de la present resolució en la primera sessió ordinària que es celebre per a la seva ratificació de conformitat amb allò que s'ha fixat en l'article 21UM de la Llei de Bases de Règim Local. Tercer, acceptar el disposat a la resolució del 20 de maig de 2020 del director de l'Agència Valenciana de Foment i Garantia Agrària, per la qual es convoquen per l'any 2020 les ajudes financeres per el FEADER per a l'aplicació de mesures de gestió forestal sostenible. Quart, declarar que no s'ha sol·licitat ni obtingut cap altra ajuda per a aquest mateix fi o cost subvencionable. Cinquè, declarar que l'Ajuntament no es troba en curs en les prohibicions previstes en l'article 13 de la Llei General de Subvencions. I sisè, disposar que per la Secretaria de l'Ajuntament s'expedisca la certificació literal de la resolució per adjuntar a la sol·licitud de la subvenció. Bueno, sí, es va fer un decret perquè es necessitava fer quant abans i ara anem a ratificar, demanar la subvenció d'estat. Bueno, doncs passem a torn de paraula. No, res a afegir a este decret. Aleshores anem a iniciar este tràmit. Com hem fet ara, l'inici d'un tràmit que es parla molt de temps també. Per tant, és una cosa necessària, per tant, estem d'acord amb això. Gràcies. Grup Popular? Ninguna observació, senyor Hernández. Gràcies. Passem a la votació. Vots a favor? Unanimitat. Intentem acordar, per tant, per unanimitat. Passem a les mocions que anem ara. El punt 5, moció formal del grup popular de l'Ajuntament de l'Olleria per exigir a la Diputació de València que augmente la dotació pressupostària destinada a erradicar el mosquit tigre i la mosca negra. Sols advertir que es tracta d'una moció formal que per tant no és de caràcter resolutiu i no té contingut obligacional, és de contingut més ideològic, protocolari, de qual està designat en el propi rol. Com sabeu, enguany ha sigut un any de pluges, ha sigut un any que ha anat molt bé per al camp, i això comporta també que es disparen les plagues de rates, de mosquits, de mosca negra, de cucaratges, i això anem sofrint i el que proposem nosaltres és això, si voleu llegir la proposta d'acord, exigir a la Diputación de Valencia de forma urgente a que aumente la dotación presupuestaria destinada a erradicar el mosquito tigre y la mosca negra. Está la última página. Así como que se elabore un plan de choque inmediato, contando con la colaboración de la Generalitat y los municipios. El plan de choque incluirá una nueva convocatoria urgente de subvenciones nominativas a municipios afectados. Punto 2. Exigir al Consejo de la Generalitat a la constitución de un grupo de trabajo técnico para la elaboración de un protocolo de actuación de medidas para prevenir y erradicar las plagas, en colaboración con los ayuntamientos y las diputaciones, que se aplicaría a partir del 2021. Y exigir al Consejo de la Generalitat a que mientras no exista el protocolo solicitado, se dicten de urgencia unas instrucciones de actuación para facilitar los permisos de fumigación a quienes los soliciten para evitar que el mosquito tigre y la mosca negra se convierta en plaga y un problema para nuestra agricultura y para la salud pública. Y 4, trasladar la presente moción al Consejo de la Generalitat Valenciana y a los síndics de las Corts Valencianes. En definitiva, el que intentem és que, ja que s'està fent-se la fumigació i dels invernals, de les zones més vulnerables, que es dote d'un més pressupost i sobretot d'un pla de xoc contra el mosquit tigre, perquè tots sabeu que el mosquit tigre és una espècie invasora i està en les nostres terres per l'augment del canvi climàtic, l'augment de la temperatura, i ha vingut de zones més tropicals a aquestes zones. Sabeu que les picadures són molt molestes, que en alguns casos transmeteixen alguna malaltia i el que necessitem és fer un plan de xoc. I
també dir a la població a què són els més vulnerables. En casa, les plantes, aquelles zones on està l'aigua estancada. Nosaltres en les xarxes socials anem informant a la gent, seguirem informant i insistirem que la gent eviten aquelles zones on puguen quedar aigua estancada i que prolifere el mosquit tigre i la mosca negra. I això és, en definitiva. Obrim torn de paraula per al grup socialista. José Blanco. Gràcies, senyor alcalde. No, res més a dir a lo que ja s'ha llegit, afegir-nos a aquesta moció i avant. Moltes gràcies. Sí, enguany hi havia una línia de subvencions, és una pregunta, perquè... Sí, una línia específica, vull dir, per aquest tipus de coses. Una línia específica de subvenció. Entraven dins o no? Moltes sí que una limitació de població i no sé si... Els diners mos se donen pel tema de població, no? Per què? Mos se dona, arreglo de població, mos se dona... El que passa és que la subvenció és molt xocoteta. Sí, la subvenció entra el que entra, s'ha licitat i... Vull dir, com s'ha fet un procés de licitació, s'ha adjudicat i se va donar. No, jo ara perquè, conforme has dit, pareixia que no es donarà una línia... No, específica es dona una. El que demanem és que s'augmenti aquesta partida pressupostària per part de la Diputació o la Generalitat per a combatre el mosquit tigre, que és unificar esforços entre les tres administracions, tant de la Generalitat Valenciana, la Diputació i els municipis, i que existisca un pla de xoc controlat per a tots, perquè no només és l'Oiria, que són tots els pobles de la costa, sobretot el Mediterrani. Per tant, això és el que demanem. Demanem més financiació i, sobretot, més treball en conjunt entre les tres administracions. Ho dic perquè sí que hi ha una ajuda que estem fent és demanant que s'augmenti l'ajuda. Correcte. L'ajuda està. Jo crec que s'ha quedat... Si hi ha ajuda i si pot aconseguir més... Está costando alrededor de 6.250 euros, 52 euros por ahí el tractament de tot l'any. I l'ajuda em penso que són 1.000 i pico de euros, entonces, claro. Enguany damunt, o sea, en tot el que ens ha vingut, com ens diu que començar més tard, o sea, estem tenint més problemes, perquè ara estaven tratant-se, fins ara l'any passat es tractaven les embornals, per el tema de l'herbicida, per evitar que proliferara. Però, claro, a començar més tard, ja estem tenint més problemes i entonces tindrem que fer fumigacions en l'adulticida, en nebulitzacions, perquè, claro, el mosquit ja està molt avançat. Entonces, claro, es més costós i és un tema que, entonces, claro, si augmentarem un poc l'ajuda és que no n'hi ha la tercera part. Heu licitat per a tot l'any? No, es fa la licitació, però ells treballen més concretament en els mesos que n'hi ha mesos que no. No, és que t'ho dic perquè n'hi ha un escrit de maig de l'any passat de Salut Pública de l'Hospital de Xàtiva que van vindre a ser a l'Ajuntament i ens van dir que ja superaven el número d'incidències X, no recordo quines eren, i per tant el tractament s'havia de fer de l'1 de gener al 31 de desembre. Durant tot l'any, no ja només els mesos d'estiu, que era el que ens recomanaven fer. El contracte està fet per la licitació per tot l'any. El contracte està fet per tot l'any. Ah, vale, que és una licitació d'un any. La licitació és només d'un any perquè s'ha planificat per donar major cobertura. El que no són les analítiques del contingut tècnic, si estan previst per al control, si està previst per tot l'any. El bo que tens és que sí. El que passa és que si n'hi ha menys potser veiem que a baixa, que no n'hi ha tant això, doncs intentem apretar i dir, doncs bueno, i aquests tractaments fem-los els més efectius en els mesos que més n'hi ha, en vez de fer una volta a la setmana, doncs 2 voltes a la setmana. O ara, per exemple, l'any passat ho vam fer en Toixans, per exemple, la zona del cementeri, que sabeu que hi feia calor encara, doncs es van fer diversos tractaments perquè... Sí, ara també està fent-se ahir, també, perquè n'hi ha molta vegetació i proliferen els mosquits també. És un horror el tema dels mosquitos. És tot l'any, igual com les cucaratges i la derratització en Nejabassa també té l'ICA. I ha demanat formalment una reunió
en Ejebassa per a parlar d'aquest tema, no l'encarregada així del poble, perquè ja ha superat poc. I esta setmana que ve tinguem la reunió per a tractar el tema de la derretització i perquè la fan, perquè esta setmana van estar. Ara què passa? Que alcen les tapaores, arruixen i obres tu les finestres i la tapaoreta no para de cantar. Papam, papam. Les tapaores que fan ruïdo quan passen els cotxes. Entonces és un tema també a tractar. El tema dels invernals de tot el poble, que també els han de netejar ells en freqüència, perquè són 3 o 4 voltes, 3 voltes a l'any, 3 o 4, i ja que ha estat damunt era que es netegen. Ells diuen que sí que es netegen, jo veig 8, igual, perquè tenen que netejar-ho FTC i Ejebassa. Per tant, el que havien fet era una programació, però la programació no la fan. Ells diuen que tenen falta de personal, dic jo també. I tinc que donar un servici. Però tu tens que complir un contracte. Per tant, hi ha que intentar demanar-ho, perquè si a nosaltres es coloritzen la cara, doncs vosaltres sou responsables. I és així, sempre el cuento de nunca acabar. Per tant, anem a exigir-los que complisquen el que hi ha que fer. Perquè sí que toca algunes persones que tenen cucaratges, anem i ho veiem. Hi ha que tenen cucaratges en el clavegram, en el que és la tapadora, n'hi ha cucaratges, i n'hi ha altres que no, que les tenen dins de casa, o en la seva tapaoreta d'eixida l'alcantariat, i per tant ja és un tractament que s'han de fer ells. Ara el que anem a fer, el que anem a intentar fer és, quan vinguin que m'ho avisen, quin dia van a fer-ho, avisar a la població que anem a fer-ho i que facin el tractament a l'hora. És a dir, el veí se'l fa a casa, el que vulgui, i Ejebassa és el que fa el tractament. L'empresa que treballa per a Ejebassa. Jo crec que això també pot ser un pla de xoque contra la panderola i la rata, no? I doncs això és. Bueno, si no n'hi ha res més que dir, si voleu passem a votacions. Vaig a favor. Unanimitat, aprovat unanimitat. Gràcies. Passem a la moció següent. Punt 6. Moció formal assumint la proposta de la Confederació de Fons de Cooperació i Solidaritat relativa al compromís humanitari i de solidaritat internacional per erradicar esta i altres pandèmies. Simplement que es tracta novament d'una moció de caràcter formal i per tant no té contingut obligacional ni resolutiu. Això és una proposta que us vaig passar també per a que s'adheriu a tota la corporació, tots els regidors i regidores, perquè la legislatura passada ja formàvem part del Fons Valencià per la Solidaritat, tinguem així a la regidora Glòria Micó, i ara estic jo també, i per tant, som sensibles i a aquesta situació, sobretot en els països sud-americans en els que es treballa la Federació del Fons Valencià per la Solidaritat i totes les federacions de les comunitats autònomes d'Espanya treballen allí. I hem vist adherir-se a aquest projecte per a aunar esforços i poder ajudar a aquests països, a aquests pobles que ja de per si són molt vulnerables. Ara aquesta pandèmia encara està deixant-los més vulnerables i estan patint aquelles coses de la pandèmia. Des del Fons Valencià està portant-se EPIs, material fitosanitari, i sobretot per a evitar contagis entre la població. Anem a unar esforços, des del poble anem a unar esforços i qualsevol
qualsevol iniciativa per part de la corporació serà benvinguda per ajudar als pobles germans de Latinoamèrica, sobretot en els països on treballa el Fons Valencià per la Solidaritat. I això serà, conforme tingueu por, ha de ser a títol personal i ara ha de ser el ple de la corporació. Gràcies, senyor alcalde. Nosaltres Solleria és un poble solidari i demostrem en esta i en altres iniciatives que suport que s'adherim a aquesta moció. Gràcies. Moltes gràcies. Sí, endavant. Lorena Micó. Molt bé. Bé, jo també un poc d'il·lusions. Sí que és cert que ens alegra molt que l'Ajuntament de Solleria continuï estant ahí, amb el Fons Valencià, i donar-nos suport en les campanyes que estan dut a terme. És cert que el tema del Covid en Llatinoamèrica és molt complicat. Si així en el primer món ja és complicat, allí es multiplica per 3, per la situació política que viuen aquests països també, per la situació social que tenen i sobretot per la qüestió econòmica. La qüestió econòmica perquè si així ja ens costava molt el trobar mascaretes, el trobar nitrogels, el trobar tots els aparells, allí es multiplica tot per 100. Ens alegra molt, ens felicitem que continuem amb aquesta col·laboració amb el Fons Valencià. Recordar també a tots les regidores i regidors que es podem adherir com a regidors electes a títol individual. Després sempre sé que tinc un enllaç també que va passar per WhatsApp, que també si acabo us ho passaré vosaltres també. I res, jo sí que a nivell particular sí que estic seguint un poc la perspectiva de la zona en la que vaig estar, que era la Chiquitania de Bolívia, i l'alcalde, per exemple, del poble en què vaig estar, San José de Chiquitos, allí està la cosa prou malament. Sabeu que el tema en Bolívia, sota el nivell polític, està molt marejat, han tingut un canvi de govern que no acaba d'estar la cosa clara, ara estem promotant a fer eleccions, i si a això li sumes que és un poble, un país amb una densitat de població molt menuda, que les distàncies entre pobles són enormes i les infraestructures no estan totalment desenvolupades a nivell d'hospitals, a nivell de centres de salut, a nivell sobretot hospitalari, és de veure que la cosa està complicada. És que ens alegra que continuem col·laborant amb el fons en aquests termes. Ahir sí que està dotant-se, sobretot aquelles zones més vulnerables, on treballa el fons, d'EPIs, de tot el material, i la veritat que sí que està fent de barrera física. I bé, la veritat que estan molt contents, ens envien fotos, ens envien vídeos, agraïm-nos perquè, com bé has dit, costa molt de trobar els materials de guants, mascaretes, pantalles, i la veritat que estan fent una gran labor allí en els països, sobretot Bolívia, Ecuador, Salvador, que bé coneixes, que treballem allí, i bé, per tant, crec que és important adherir-se tots. Grup Popular, té alguna cosa a dir? Com no podia ser d'una altra manera, adhesió unànime de tots els regidors del Grup Popular. Molt bé, gràcies. Per tant, passem a votació, vots a favor? Se dona aprovar la moció per unanimitat. Moltes gràcies. Ara, hi ha algun despatx extraordinari? Grup Popular? No? Per tant, passarem a pregs i preguntes. Bueno, perdó, que falta la fulla darrere. Part de control. Perdó, relació de comptes. El punt número 7, dació de compte dels decrets d'alcaldia adoptats des de la darrera sessió ordinària del ple 29 del 5 del 2020. Senyor Anjo, tens alguna cosa a dir? No. Julià? Grup Popular? Passem al número 8. Dació en compte dels decrets 2020-627 i 2020-632 sobre la sol·licitud del Pla d'Inversions 2020-2021 de la Diputació de València, que com és esbrinat us ha adelantat algunes coses que anem a fer en
estat? No, res. Compromís? Una pregunta. Havies parlat abans de la piscina. Suposo que això també això. Hi ha algun calendari previst d'actuacions? Sí, ens agradaria que estigués acabat per a l'estiu que ve. Per tant, en seguida que ens aproven el projecte en la Diputació, fer el projecte, licitació i començar l'obra. Jo crec que en Nadal podem començar les obres, si tot va bé, i tots els plaços, i jo crec que en 4 o 5 mesos pot estar acabada l'obra. Això seran també els tècnics és que mirem convenient els plaços que s'han de seguir. Però si no passa res, en l'estiu s'obrirà. Han previst també adaptar els vestuaris i que siguin aprofitables per a estiu i per a hivern, que tinguin una entrada per el frontó i una entrada per la piscina. Així tinguem els vestuaris per a tot l'any, no només per a 2 mesos i mig d'estiu. Així n'aprofitarem. I dalt del techo, el sostre, posarem plaques solars per a l'aigua. La fotovoltaica i la tèrmica. Sí. Ho deia perquè com aquest estiu no he tingut piscina i l'any que ve, m'acabes de dir que segurament sí, s'haurien sigut 2 anys sense... Intentarem que no passi això, per al bé de tot el poble. Ramon, consultat en els tècnics de l'Ajuntament, el 99,9% l'any que ve hi haurà piscina nova. I enguany per què no n'ha hagut? Contesta tu, Dani, si vols. Contesta jo, si voleu. Tot el que vaig a dir jo crec que ho sabeu. Sabeu de quin any és la piscina esta? Ho sabem tot. Que se van jugar tots els anys, ho sabem tot. Se l'heu jugat tots els anys, se la van jugar nosaltres l'any passat. Per això no m'acaba d'explicar perquè un guany no se van jugar. Jo que li dic la veritat, antes del Covid, perquè la culpa no la té el Covid. Antes del Covid ja ho teníem plantejat, per almenys jo. Jo tenia plantejat ja tancar la piscina i no obrir-la. El Covid ha sigut la gota que ha colmat el vaso per tot el protocol que ens ha fet passar. A nivell tècnic estava desaconsellat per tots els tècnics de l'Ajuntament, servicis municipals, urbanisme, d'higiene, al final és de tots els diners que valien. Hi havia que fer una inversió molt gran en el sistema de depuració per a poder obrir-la. Al final ha sigut una decisió difícil, de fet he convençut jo els meus companys i al final em recolzen, però he sigut jo el que m'he encabronat en això. I ha sigut per això, per el cost econòmic, perquè era un cost econòmic que tenies que gastar en un any per a després a l'any següent tirar-lo a la basura perquè no anava a aprofitar-se, perquè no anava a fer-la nova, i per la insalubritat i la seguretat dels treballadors també. Un cúmul de circumstàncies que junt al protocol que tenim que complir per el Covid ens ha fet per seguretat, per economia i per salubritat i per seguretat dels treballadors la decisió difícil de no obrir-la. No sé si t'he contestat. M'has contestat. Que m'hagis convençut o no, ja és problema meu, perquè t'ho torno a dir, la piscina tots sabem de quin any està feta, tots sabem les condicions que està, i tots sabem que jo ho dic, des del primer dia ho dic, que saperíem que el dia que menys es donin compte, que no m'ho la deixen obrir, jo ho sabíem tots, però el que la veritat no m'acaba de convèncer és deixar-se plegar antes d'arribar-se a un any, que és l'últim any que podria estar en aquestes condicions, no obrir-la, perquè tinc en compte que s'haguéreu arriesgat de la manera que haguera sigut i es posa en marxa, teòricament per l'any que ve està ja en condicions. Està en condicions l'any que ve. O sigui, vull dir-te que si un any l'obris, ara estiguera oberta, està fent el mateix que estiguin tancat, no està fent res. Bueno, ja t'he dit que se m'ha ahorrat molts diners, ja t'he dit que hem posat en seguretat als treballadors i als usuaris, perquè l'any passat va haver més un susto de... Això ja m'ho has explicat, però torno a dir-te que no m'acabes de convèncer. Pues ja dic, per seguretat. Perquè els filtros, tu els has vist igual que els has vist jo, són d'antes que van néixer tu i jo junts, sumant les dues edats, que és molt vell. Però el que sí que vull dir-te és que, per exemple, prendre la decisió de cara a l'estiu és molt diferent a que prendre la decisió de quan s'acaba l'estiu. Perquè si tu prens la decisió quan s'acaba l'estiu, en un any... Has donat servici. Has donat servici. Te l'has jugat.
És que de totes maneres se la juguem. No, jo no me la jugo enguany. Jo no he pagat en perill a ningú. Anem a veure, l'any passat se la vaig jugar per poder anar. L'any passat entrem nosaltres així 15 de juny, entrem 15 de juny. El primer que fem quan entrem és l'urbanisme ens criden i ens diuen la piscina no s'ha obrit. Això és el primer que ens diuen quan entrem així, Ramon i jo. Ho han de dir. La piscina no s'obri. Jo dic, has firmat tots els anys perquè s'obliga i ara a mi no me la firma. Enguany vam prendre la decisió en més temps. I buscar la vida, buscar cacaus i l'any que la fas. Això estem dient tota la vida. Tota la vida. El problema l'any passat, bueno, parli, l'any passat hi ha diferents postures. Urbanisme o sanitat? Sanitat i urbanisme, els dos. Una perquè van caure, han hagut persones que han denunciat a l'Ajuntament i han guanyat a l'Ajuntament en els vestuaris i fora. L'any passat va caure una dona i per desgràcia perquè el paviment no era el correcte com fa molts anys. Després ens la jugaven també en l'àcid que tenia la piscina perquè la depuradora no filtra tota l'aigua de la piscina conforme toca i per tant ja que té més cloro i tindre la clareta, l'any passat, igual com tots els anys, anava fugint-se'n l'aigua, es feia verdosa i augmentava l'àcid. No sé, és l'àcid que genera el cloro, no? I doncs sí que es van tindre que medicar-se l'any passat. I per tant, enguany han considerat, sobretot després en el Covid, nosaltres, si voleu que us ho digui cert, ens vam reunir en el despatx antes del Covid, l'arquitecte tècnic, el jefe de servicis municipals, que és els que porten el tema del manteniment de la piscina, el regidor de ports i jo. Tots van decidir que no s'obria, que l'únic que estava encapotat a obrir-la va ser jo. I bueno, doncs ahir el Ramon, que anem a tindre problemes, i el Ramon, que anem a tindre problemes. I doncs no passa res, enguany l'obrim conforme puguem, i si es fa merda, doncs ja veurem què és el que passa. Va vindre el coronavirus, i entonces ja vam veure tots els protocolos, que no podien obrir-se vestuaris, que no sé quantos, que no sé quins, van dir, no podem obrir la piscina. No podem obrir la piscina, perquè si el vestuari no poden obrir-se, no pot anar a fer pipí o el que sigui a la piscina, als vestuaris. Deixa'm afegir algunes coses. Sols a nivell econòmic són vora 40.000 euros entre manteniment, socorrisme i alguna obra que han de fer ara, que l'any que ve no l'ha de propietat, que aniran a gastar-se d'altres coses més coherents. Més coherents o d'altra manera. Vull dir, al final has deixat d'invertir en algo que no donava la seguretat suficient per als tant usuaris com per als treballadors per invertir en una altra cosa. Jo considero que ha sigut una decisió valenta que fins a aquest moment no s'havia pres. Nosaltres anem conscients que s'arribarem a les polítiques de la gent, per supost, però han valorat, han posat per davant l'interès comú d'intentar que no hi hagi ningú problema, tant de caigudes i d'expansió del coronavirus, antes d'això. Per tant, ha sigut una decisió que ens ha costat molt de prendre, ens ha costat molt, us ho asseguro que ens ha costat molt de prendre i hem valorat primer la integritat de qualsevol persona abans que la gent pugui disfrutar de la piscina. L'any que ve tindrem una piscina a tot el poble, tindrem tots una piscina on poder gaudir de la seguretat que dona, tindrem un paviment quan toca, tindrem una piscina per a fer esport i activitats aquàtiques i recreativa. En definitiva, una piscina adaptada al segle XXI, no com la dels anys 70, que era el que estava fent-se. I per tant, demanem disculpes a totes les persones del poble que s'hagin vist afectades per no haver tingut obert la piscina aquest any i els diguem que si no passa res i el temps lo permite, el que diuen el refrany, l'any que ve, l'estiu que ve, podrem gaudir tots i totes d'una piscina adaptada al segle XX. I això. Pregunto una altra pregunta. L'any que ve s'ahorrarem aquests 40.000 euros, no?, de gastos que n'hi ha igual. El socorrisme no, el socorrisme tindrem igual, 20.000. Vull dir que i plorar-la l'hauràs de plorar també.
Sí, però en unes condicions més òptimes, de més seguretat, de més eficiència energètica i, en definitiva, del segle XXI. Estava molt mal, Enrique, tu saps que estava molt mal. Jo ho sé que estava molt mal. Jo ho sé Estava per tancar fa 10 que anys. teníem nosaltres per jugar-se-la, per obrir-la, perquè la gent poguera tindre el servici. Per això ara no m'explique com el claudicat i a la mínima de no res l'heu deixat. De no res? És que jo tampoc entenc com algú vol el servici antes que la seva seguretat, perquè jo soc conscient que si entra a aquesta piscina no és salubre. Vull dir, entonces, vull que el servici sigui a quin preu? Doncs això és el que nosaltres hem sospesat. Nosaltres podem pagar un preu polític per no haver obert la piscina, han sospesat antes de l'altre. Lo fàcil era obrir-la. Lo fàcil era gastar-se els diners i obrir-la. Era fàcil. Era molt senzill. I el protocol el 30%. Tots els anys es feia un manteniment previ per poder-la obrir perquè se n'anava per tots els costats. Enguany es podia fer això, però hem decidit... És el que jo, vaja, molt modesta opinió, Claro, és respectable. penso que enguany es tenia d'haver obert, tancar-se el dia 1 de setembre i el dia 1 de setembre que entren les màquines. No puguem. I resar cada dia perquè no passi res. No puguem. És un dia. Ja, clar, sí, t'entenem. Tot això, el que tu estàs pensant... És que tot el que estàs pensant, jo estava d'acord amb tu abans del coronavirus. Però tota la Tots en contra. La senyora, que tinc un informe que vam anar a demanar auxilio i socorro a la Conselleria de Depòs. Vam anar Dani, Esther, l'arquitecte i jo. Vam anar en un projecte fet per ella, diguem, i ella era la primera que deia que ella no pensava firmar. Ella, com a arquitecta, no firmava. Si volia Ramon firmar, Ramon que firmara, però ella no pensava firmar per obrir la piscina. Sí, pareix que L'any passat va vindre la inspecció, va tindre un poquet de problemeta. Que fer verda i tot això l'hauria. Però és que L'any anterior la també. pandèmia ja ha sigut la goteta que ha Sí, el coronavirus ha sigut el que a mi m'ha convençut, les mesures. El que m'ha convençut. Jo pensava, no podem, s'ha d'obrir. Moltes piscines noves no han obert. Del voltant sí, però... Digue'm. És que el primer que has dit és que el Covid no tenia res que veure. No, que va ser la gota que com el va ser. Que va ser la... Jo abans del Covid volia tancar-hi. Jo entenc que del Covid hi ha molts ajuntaments de qualsevol color. De piscines noves. Han dit que sí i altres han dit que no, perquè han valorat la situació, el municipi, els recursos i tot. I això ho entenguem. Jo crec que això ja no depèn d'un partit, jo crec que hi ha de tots els colors que han fet pensant en les seues possibilitats. Però clar, per això fer la pregunta de quan estarà la reforma, perquè el que se'ns va dir és que era una reforma. Que nosaltres atenguem la piscina té les seues deficiències, no d'ara, ni de l'any passat, ni de fa 5, ni de fa 10. És una cosa que ha anat arrastrant-se i que tots els ajuntaments, del color que sigui, han intentat tapar els forats per a poder mantenir la instal·lació en un servici mínim. I accidents també hi ha en el carrer i no per això tanquen el carrer. Accidents poden haver, així i en el carrer, en l'Ajuntament i en el pavelló. Jo el que volem dir és que per a molta gent s'ha creat una instal·lació que evidentment té un cost, com qualsevol servici públic. Una cosa és que es vulgui assumir o no. Però conforme bé ha dit Enrique, s'ha llevat un servici enguany que s'haurà pogut prestar igual que l'any passat. Ni millor ni pitjor. Més o menys igual. Ja no entenc un pa més i un pa menys. I abans del Covid, això és el cas. Correcte. El Covid ha sigut... Ja, però és que si s'ha dit que si és pel Covid, és pel Covid. I s'haurem d'aguantar. El Covid ha sigut la gota que són. Però se donen explicacions tècniques que no tenen res que veure en el Covid. I, per tant, la pregunta era... La primera pregunta era... L'any que ve també estarà tancada? Intentaré que no. Però sí. Si el Covid no lo impide... Bueno, això serà un altre tema. Perquè si es van a fer l'obra o ens tornen a confinar nosaltres conforme està la cosa i està tot... Això són coses que ningú controla i ningú va poder fer. El tema és que res. probablement estem 2 anys sense piscina. I jo crec que ningú dirà res si mos confinen de nou i qui ho diga si està mirant cap a l'altre costat. Vull dir, no està pensant el que vull dir és que si fora que dius és que ja estan les màquines treballant,
si ja estan les màquines treballant, calla i no diu res, perquè sé que a febrer estarà acabat i a hora d'estar oberta, estarà oberta. Així no ho sé. Però m'hauries dit, per què no comencen les obres en octubre? M'hauries dit això. No poden començar en octubre perquè la paperassa encara està en marxa. Sí, però... Jo pregunto... On han fet una de 2 mesos? Però la meva pregunta és, la paperassa s'haguera pogut fer estigui en la piscina oberta? Sí, tot. I donant un servici al poble, perquè n'hi ha gent, jo tinc piscina en casa, a mi no em fa falta. És un mal servici. Però, exacte. No donem servici. Que, conforme ha dit Julià, que està mal fa 2, 5, 10 anys, el polític de fa 2, 5, 10 anys hauria d'haver fet alguna cosa per millorar això. Era la piscina més gran que n'hi ha en tot el terme. En tot el terme, no, en tota la contornada. Era la piscina més bona. Però d'entonces per aquí, ningú, anem a veure, jo ara ja dic, de fa 10 anys per aquí ja no es valia la pena invertir res en ella perquè ja no era... S'havia de fer nou. O sigui, que no és que estigui en contra de que es faci nou, ni molt menys. Nosaltres ho portàvem en el programa. Entonces, la meva pregunta està ahí. I pense que este temps que la piscina hauria pogut estar oberta, pense que hauria d'estar oberta. Això és respectable. Per què? Doncs perquè igual que l'any passat, que l'any, fins 10 anys enrere, estem en la mateixa situació. És respectable, això. I ho penso així. Que te la jugues i arriba el moment, i a l'hora d'obrir bé sanitari el diu no pot obrir. Però sí. Vull que m'ho digui a Sanitat que no pot obrir. Si jo ho faig pessiquets perquè no es agarren infeccions de lo que es va agarrar l'any passat i que no caiga ninguna dona. Si a mi que em diga Sanitat que ho tanque, ojalà que m'ho digui i tanque. Ja tinc que... És que el que tu estàs dient que l'any passat es va fer verda, fa 2 anys no es va fer verda, fa 3 anys no es va fer verda, sí que és de veres que té que anar més colorada del que toca. I això ho fa pessiquets? No. Entonces, pues jo així no obrir la piscina. Però és que l'any passat se tenien que medicar 2 xiquets també. Estic dient que l'any passat es era verda. Jo no sé res de l'any passat, estic parlant de fa 2 anys, no? Sí, claro. Fa 2 anys el va fer verda també, que ho van criticar amb la... No era verda, no era verda. Era en les escoles d'estiu que els xiquets estan per la gespa, xafen la gespa, com no n'hi ha gespa, n'hi ha terra, pel mateix motiu, perquè està tot per canviar, i directe d'allí se n'entraven a la piscina. I no era verda, era marró, marró terra. Però això ho veu criticar vosaltres i veu fer que gent ho criticara. Per això jo ara estic en les escoles. Pues està molt bé. Per què? Perquè es va donar el cas i ho vam observar i ho vam dir i a mi em van posar la cara de tots els colorets. Un impresentable, perquè és un impresentable, de que la piscina estava marró i la piscina estava marró quan hi ha l'escola d'estiu. Quan no hi ha l'escola d'estiu, que no estaven els xiquets, la piscina estava perfecta. I l'any passat us passaria igual. Van estar 2 o 3 dies que estava verda i van pujar el cloró i ja està. Però quan puja el cloró, puja una altra cosa també. Exacte. I ve l'inspector i el diu... Exacte. Clausura de sol. Bé, jo continuo dient la mola. Això està perfecte. Sí, respectable. Això està respectable. Val. Algú més? Yo simplement per acabar, yo afirme que és una decisió acertada, és una decisió necessària, és una decisió responsable i sobretot, tal com ha dit el meu company, és una decisió valenta. Valenta. Res més, gràcies. Des del seu punt de vista, és tot el que diu, des del meu punt de vista. Parlo com a portaveu del Partit Popular. Val. Algú té alguna més que dir? Afegir? Passem al punt 9. Dació en compte de l'informe de tresoreria sobre la morositat del primer trimestre de 2020. Grup Socialista? Grup Compromís? Grup Popular? Passem al número 10. Dació en compte de l'informe de tresoreria sobre la morositat al segon trimestre de 2020. Res afegits de nou. Grup Popular, res. Dació en compte de l'informe d'intervenció relatiu al resum anual sobre el control intern exercici 2019. Molt bé. Per tant, hem acabat
aquesta part de control i ara sí, si no hi ha res que afegir per part de Secretaria d'Intervenció, passem a pregs i preguntes. Bueno, yo tengo una pregunta para hacer al señor alcalde como director de policía. Se va a informar de que se ha iniciado el proceso de nombrar jefe del cuerpo de policía de Bellería a un oficial y creándole una plaza de inspector. Me agradaría saber de qué se inicia este proceso y cuál es el motivo. Vale. Tinguem un jefe de policía que porta 22 anys com a jefe de policía. Correcte. Pues, com a alcalde ha sigut una decisió política, una decisió molt dura de prendre políticament i com a persona molt més encara. Molt més encara. Potser no és el pitjor dia, però pot ser que sigui el pitjor dia de la decisió que ha pres l'alcaldia i el grup de regidors de l'equip de govern. Per l'afecte personal, l'estima a la persona que encapçala avui la jefatura de policia. Tots sabem que si no hi hauria pot haver un inspector, perquè tenen dos jefes, han d'augmentar la plantilla, que estem en ello, per augmentar la plantilla de policies. No ha sigut una decisió fàcil, com dic i reitere, per l'estima que tinc jo al cap de policia, a part de ser oficial. I hi havia un company que volia promocionar a inspecció, a inspector, i per tant portar l'inspector també porta la jefatura. Volien anar-se'n a un altre poble i per part de l'equip de govern vam pensar convenient, valorant que anava a fer-se la plaça d'inspector i per tant canviar la jefatura. Era un canvi de jefatura de promoció interna. Reitere que ha sigut una decisió, tant per mi, en el personal, molt difícil. No li la donaria passar a ningú regidor ni regidora d'aquest ajuntament, i després el meu equip de govern tampoc. I, com qualsevol persona que vol promocionar internament o externament, hem considerat que l'altre oficial poguera tenir l'oportunitat de quedar-se en Olleria i poguera concursar a inspector. Señor alcalde, 22 o 23 anys de jefatura en el poble, de servici en el poble, d'una persona que és del poble. I jo crec que quedant-li 2 o 3 anys per a jubilació, que és el temps que li queda a aquesta legislatura, no se podría haber aguantado la jubilación para promocionar al otro oficial, que de momento no es inspector. No. Es el mateix rango que el jefe de policía actual. Son oficials els dos, però... Efectivamente, uno té licenciatura y l'altre no. No, me refiero que uno té la jefatura y l'altre no, siguiendo el oficial. Y en la licenciatura, lo que es el jefe de policía actual, en el moment se jubile, la plaça s'extingir perquè ja n'hi ha altres condicions per accedir a una jefatura, que és quan podria haver promocionat l'altre oficial. Entonces, bueno, pues yo creo que ha hagut una falta de sensibilitat per part d'aquest ajuntament cara a aquesta persona. Tots saben que és familiar meu i me ve de primera mà l'estat anímic en el que se troba i que... Però bueno, simplement volia que lo estan en pleno i que el que no lo supiera. Em pareix perfecte. Pareix perfecte perquè... Crec que hi ha hagut falta de sensibilitat.
mateixos. Sí, Vull dir que el company que està d'oficial no se'n vagi del poble a un altre poble, perquè els seus servicis estan més que justificats així en aquest poble també. Sobretot el jefe de policia, els 20 i pico anys que està així de jefe, o 30, té un currículum intachable, un currículum que ningú pot dir-li res. Jo l'estimo en lo personal i en lo professional i és simplement això. Ara jo li fiqué un altre supost. En el moment que l'altre oficial tingui el rango d'inspector, pot accedir a qualsevol altra plaça més, perquè no té vínculos en el poble, no té família, no és del poble. Entonces, bueno, estem desvestint un sant per vestir un altre i sense saber si va haver una continuïtat, perquè el moviment de la policia local és alt i més quan és un rango elevat. Simplement volia... Jo la veritat que ho sé molt i li agraeix que faig aquesta observació. En política es prenen decisions i unes afecten a unes persones, altres i són difícils de prendre també. Però no deixa de ser curiós que l'alcalde, que fa 2 legislatures, su mentor, l'alcalde Vila, va fer una jugada igual, a portar un inspector d'on tenien d'ací, com a cap de policia. Però bueno, això dona paul a que hi ha suspicàcies si és una persecució política, si és... Això ho vaig explicar jo al cap de la policia, que no tenia res que veure això, i li prometia que no n'hi havia res d'això, perquè ens uneix un vínculo que no és sols polític ni professional. Coincidirà amb mi que és altament curiós que en estos 20 y tantos años han passat 4 o 5 alcaldes i els únics que han posat com a pega a que el cap de policia fora l'actual han sigut polítics i alcaldes del Partit Popular. Jo no he portat a ningú. Vull dir, jo no he portat a ningú, ni he fet vindre a ningú, ni res. Jo, un company que està treballant així, vull dir que és diferent, o jo ho entenc diferent. Un company que estem treballant conjuntament i que ja dic que s'ha de consensuar les coses entre els 2 oficials, tot, i ahí estaré jo perquè seguís creixint, perquè hem tingut ja la xarra, i sense menospreciar a ningú, i sense tirar per terra ningú, i valorant el servici que ha fet el cap de policia d'aquest poble, intachable, intachable. I ho reconec així públicament, i ho vaig reconèixer a ell, i ho reconeixeré on es presenta. Jo no tinc res que dir en contra d'ell. Penso que no hi hauria millor reconeixement que haver aplicat a la jubilació en les condicions en què es troba. És la meva opinió personal. Això hauria sigut també, igual com tu, el millor, no? El camí més fàcil. Però també hem perdut un altre company. Bueno, però el que he dit abans, estem desvestint un sant quan queda un altre. I crec que hi ha coses que pesen més que una qüestió política o d'intentar retindre una persona quan ja tens el servici. Bueno, pues después si se crea la plaza ya vendrá un inspector seguramente tan bo como el oficial que se va a promocionar. Lo que vull dir és que això que faltaven 3 anys i que per a jubilar en 58 o 59 anys no se poden jubilar. Falten 2 anys. Nosaltres som polítics. Nosaltres ens vota la gent cada 4 anys. Nosaltres... Sí, estem de pas. Estem de pas, sí. Un funcionari públic que porta 22 anys en el càrrec sense tatxa, pues no me parece més correcte. Simplement, ja està. Va, moltes gràcies. Bueno, respecte a este punt, si permets. Sí. No, vull dir que no tenia previst, perquè parles. Ell és un
funcionari de l'Ajuntament de Llolleria, per tant necessiten la comissió de servicis per anar a un altre ajuntament, o és que hi havia, l'altre oficial havia optat una plaça en un altre ajuntament? Per una comissió que s'ha d'autoritzar des de l'Ajuntament, perquè si l'Ajuntament no vol, no se'n va. Això està clar. Però és que, conforme, vull dir, és funcionari de l'Ajuntament, va a un altre ajuntament si l'Ajuntament d'origen vol, si no vol, no se'n va. Que el perill també és relatiu. Però bueno, ho dic perquè estàvem parlant, no? De qualsevol manera, el reconeixement a les dues persones que han estat de caps de policia quan no estava un no estava l'altre, i els dos oficials, vull dir, són dues persones que, encara que sigui de fora, jo no passa res, vull dir, hi ha molts funcionaris que són de fora, i jo treballo en el puesto no sol també, vull dir que això, jo crec que això no té per què afectar al servici, no? I per tant, el treball que han fet els dos durant molts anys, o menys, perquè és jove, simplement, jo crec que és un reconeixement que podem tindre tots, jo crec que ahir no hi ha cap dubte. Però sí que m'agradaria que quedara clar que si un funcionari de l'Ajuntament de Lloret vol marxar té que tindre el vistiplau de l'Ajuntament d'origen. Si l'Ajuntament de Lloret, posem que jo soc administratiu d'ací, me vull anar a l'Ajuntament d'Ontinyent, si l'Ajuntament de Lloret no vol, jo no puc anar a l'Ajuntament d'Ontinyent. Que una cosa és tenir la voluntat de funcionari i l'altra cosa és tindre la voluntat de canviar de lloc de treball i que per tant en el fons sí que és una decisió política que jo entenc que és difícil d'assumir i de gestionar, perquè estem parlant d'un cos funcionarial més o menys vertical en el que hi ha un cap i que té unes ordres de seguretat i que contempla la possessió d'armes, l'ús legal de la violència i que per tant és una cosa molt més delicada que poder fer un paper. Però bueno, jo simplement era per aclarir que uno no se'n va si no l'autoritza. Vale, serà l'observació. I la pregunta, podria fer una pregunta? Sí, són unes quantes les preguntes. Si vols fer tu alguna? Comença tu. Bueno, jo tinc diverses preguntes que fer. La primera és, agradant-me al plenari passat, vaig fer una qüestió que em vaig dir que quan ho tingueres clar em diries alguna cosa, no m'has dit res, i la primera pregunta era això, què és el que hi ha? El contesté. La grua la tornem a les 8. La tornem a les 8. De l'Esprat? De l'Esprat. Acabem els treballs de poda i la tornem al dueño. I ja no anem a gastar més. S'indica que tornem la grua i ja està. Si després la grua li la va deixar del dueño o li la va alquilar o el que fora, ahí ja no podem entrar nosaltres. I després l'altra pregunta, el tema de la compatibilitat. El tema de la compatibilitat suposa que serà, si ara té alguna activitat, serà la mateixa que tindria fa un any, 2 anys o 4 anys, no sé. Per tant, si tens alguna... Entonces... Les notícies que t'obliga tota la franquilla i tot, I en seguida m'has contat una mentira. Perquè seria la primera vegada que la grua, un divendres per l'Esprat, li se torna al propietari. Perquè la grua sempre es queda en servicis i el dilluns siguin la guerra al propietari, primera. I la poda de palmeres s'ha de fer antes de les 8 de la vesprada, perquè si no es fa de nit. De nit es fa, en estos moments... Estem parlant de fa un mes i mig. En maig es fa de nit a les 10 de la nit, pràcticament. I com sabràs, el dia exacte en papers de les hores que es va fer de la palmera, que no és el dia 22, sinó és el dia 18. Jo no t'he dit quin dia va ser. No, sí, el vas dir el dia 22. No, va ser... No, ho tinc apuntat així, el dia 22. És que jo la fetge no me'n recordo. El dia 22. Perquè m'ho va dir un veí. Divendres 22, el jogo per a tot el dia. Continues pensant el mateix, igual que he dit antes, jo mantenc el que pense. Bueno, aquesta és la primera, i heu dit que no m'has contestat. La segona, sé que estan fent-se tales de pins en algunes propietats privades. Han fet tales de pins en propietats privades. Sí. Però vaig entrar en la que està fent-se pel Salido.
també n'hi ha queixes de veïns que estan talant-se molts clients allí, per veure si podies explicar alguna cosa, perquè és el que està passant. Pues el tema del salidor és una cosa que conec, perquè vam passar a replegar les papeleres del salidor un dilluns de matí i vam veure que estaven fent treballs allí en una parcel·la privada. I és una empresa de Moixent que es dedica a la madera, perquè van parar a preguntar i està fent un particular per títol propi. El que estem nosaltres intentant fer en tot el poble no està fent encara. No sé si us contesté la pregunta d'això. Sí, a mitges. Bé, una altra, una tercera. El solar que tots coneguem com aquí és de Ferrando, perquè no és de Ferrando, el Vinyadal de Servicis. El solar que està omplint-se ara, en poques paraules, de runa. Jo em pense que això, si estiguera fent-ho jo, l'Ajuntament ja s'haguera preocupat de denunciar-me perquè això no està en condicions, conforme està fent-se. I resulta que l'Ajuntament hi està omplint el solar en unes condicions que no són normals. Li contesté. Resulta que tota aquesta merda, aquesta runa, són coses que... Jo dic runa, no? Runa, vale. N'hi ha coses que són runa i n'hi ha coses que es poden reutilitzar. La gran majoria de coses es poden reutilitzar. Perquè les coses que no es poden reutilitzar ja s'han tirat a l'ecopart i ja s'han desfet d'elles. Després, el solar d'allí dalt està verjat, l'han tancat, perquè com bé sabràs, n'hi ha un taller de cotxes i tinguem servicis municipals allí i antes no estava obert i estava conforme estava. Per tant, s'ha tancat perquè es tiraven pedres, trencaven cristalls de cotxes de servicis, etc. I, sobretot, aquesta runa que n'hi ha allí estava antes, la mateixeta, bueno, un poc menys, estava la mateixa ahir darrere del pavelló Vilecova, cosa que ara s'ha comprat per part d'una empresa, s'ha comprat aquesta nave per part d'una empresa i ens han dit que han de desalojar d'allí. Per tant, ens han d'anar d'allí i han trobat un puesto provisional mentre trobem un puesto on poder tindre tot el material de construcció, perquè són rajols, són blocs, són bigues de ferro, són faroles de ferro i són papereres i són moltes coses que s'havien pogut aprofitar ja i estaven allà baix tot amuntonades en forma de runa. Hi ha moltes coses que ja li han donat ús i hi ha altres coses que li se donaran ús. Per exemple, estan els rajols de la plaça de la Vila, els quals estan trencats i pretenguem arreglar-los. Estan els rajolers de cara vista dels vestuaris del polideportivo. En definitiva, són restes de rajols, és a dir, quan es trenca algun rajol anem allí i s'arregla. Saps millor que jo. Això té que estar. Perquè he estat 4 anys. La meva pregunta, Ramon, no és que estiga o no estiga. La meva pregunta és, si això ho haguera fet jo, m'haguéreu denunciat. Jo penso que no. Tu penses que... Allò no pareix una xatarra. Això és il·legal. Això és il·legal. Està ben clar. Això és I il·legal. està ben ordenat. No està tot en un muntó allí. Per molt verjat que ho tingues, és il·legal. Que a empreses d'ací del poble s'ha denunciat per tindre material a Xina. Doncs a veure, aquest material està... Creiem que no n'hi ha perill perquè està tot verjat. Ara, una altra cosa és que vote algú. Però ja sabeu, quan vota algú en una propietat... Quan vota algú i s'espale, perquè damunt està el depòsit de l'àvia del tractor, que està mig fora, i la verja està mig volcà. Quan vota algú i s'espale, veuràs qui és el responsable. Però és igual que quan entra dins de la teva propietat, en la teva caseta, el responsable qui serà? Si s'espala, ja ho sabràs. Qui serà? No, que si s'espala ja ho Que sabràs. és així. I quan tu saps que també entraien allí darrere, a furtar, que han furtat els motors de llum, de la... Allò, crec jo que encara estava pitjor que això. Però que ja us he dit que és provisional. A mi tampoc m'agrada que estigui allí. Tampoc m'agrada que estigui ple de brosso i tota la vida allò ha estat ple de brosso. Però és que allò no és de... Ja ho sé. Allò de qui és?
Allò és del mateix que té el solar del camí Caputxins. Exacte. I està cedit pel que nosaltres el podem utilitzar. A nosaltres no volia cobrar. Doncs així no s'ha cobrat res perquè estem desbrossant-lo i l'hem utilitzat. I han tancat allí perquè ningú entra al transformador de la llum, ni puga entrar allí a fer el que tingui que fer, ni tirar pedres a uns ni a altres, perquè a través d'allí, per allí darrere, votant i entrant a furtar el taller i els altres que han entrat. Perquè apuntaven allí i pujaven dalt. Entonces, s'ha adequat allò, s'ha segat un poc, s'ha posat el material perquè no tinguem ningú puesto on poder deixar-ho, perquè ens han tirat d'allí, no ens han mojat. Intentarem buscar llocs, que estem buscant-los ja, i, bueno, doncs això, vos indica que hem anat a la cooperativa del vi, a veure si podem deixar allí. M'estaria buscant locals, anem a veure en quines condicions estan, i jo crec que si podem utilitzar instal·lacions per poder deixar, perquè no tinguem avui per avui, no tinguem un lloc on poder deixar, o m'enganyi. No ho sé. Perquè està gestionant mi eres tu, no jo. Vale, però tu saps també si puc deixar-ho en algun puesto. Pues jo en comptes d'agarrar això, agarrar una nave i llogar en el polígono, pagar un lloguer en el polígono mentrestant, perquè l'altra cosa és, anem a veure, si l'Ajuntament d'Olleria estava llogat en la nave de darrere del pavelló... No estava llogat. Bueno... Ahir hi ha un conveni i allí no es pagava l'IBI, ni ahir ni en altres Però costos. tu poden tirar aixina com aixina? Com? Clar, perquè tu tenies en una empresa i ara se ho ha quedat una altra empresa i se conveni s'ha acabat. No, l'altra empresa que s'ho queda, quan s'ho queda en el que hi ha. Entra sense... Home, t'ho dic perquè jo ja legalment ja m'he encarregat de buscar-ho. Entonces, acaba una empresa i es queda una altra. I deixa estar libre de cargas i de ningún res de res. Ojalá, clar. En sap a mi més malo. Igual es l'administrador concursal la venuda a una empresa. Sí. Entonces nosaltres un antiguo canal. Sí. Para nosaltres era molt còmode. Cada que entrava allí Cristo l'agonia, perquè allí entrava tot pisquís, per forats. Nosaltres no l'aprofitava per poder guardar. Estaven els forats, deixaves la carrossa de Nadal i el motor te'l tenies que portar darrere. Sí, això ho sabem tot, però si ho hem patit. Per tant, vosaltres també ho sabeu. Ningú ho ha provocat, però sí que ho han patit tots. Jo crec que el Ningú ho ha provocat. que diu és que no podem dir a la gent de centres solars i nosaltres... Jo tinc que desentar, Jo pense que allò està ben organitzat. Si un constructor tinguera això en un solar, jo no sé el que veuràs aquí, però el que ha fet l'Ajuntament durant molts anys ha sigut cridar-li l'atenció per a que no tinguera això així. Però nosaltres, la grossa la tinguem a cosa que antes no estava. Ja no estic dient... Però antes no tenia l'Ajuntament no ho tenia que tindre. He dit que és provisional perquè no podem tindre. Ara per alquilar, ara les persones que estan a la meva dreta i a la meva esquerra saben massa que per alquilar una nave industrial tinguin que entrar en un procés licitador per alquilar una nave. Si no és firmar un conveni de tu m'ho deixes a canvi de no pagar-me l'IBI, que això també ho sabeu vosaltres, com es fan les coses, millor que jo. Per tant, com ho han dit, això en una setmana, empreses i correres han tingut que desalojar, no ho deixem, però no ho deixem provisionalment, està mercat, intentarem que no entri ningú, que no s'espale ningú, perquè jo soc el primer que no vull que s'espale ningú, i en seguida que trobem alguna cosa, ho canviarem d'allí i ho posarem en un lugar segur. Que a mi no m'agrada tampoc. Ojalà sabem puc quedar allí. I aquest temps l'haurem dedicat a arreglar coses, a tallar brosso, a tallar sectos i a tallar de tot. Ahí anava jo ara. Saps que n'hi hagi la brossa en el poble fa que n'hi hagi paparres pel poble? I la brossa no està llevant-la. No? No està llevant la brossa pel poble? Això no pots dir-ho. No? No. No puc dir-ho.
però no està Bueno, sí, pots dir-ho, és lícit que ho digues, però que està llevant-se sense parar. Estan llevant-se totes les setmanes, estan fent El sones. que sí que sé que està llevant-se, perquè la brossa torna a dir-te que n'hi ha molts puestos, per no dir-te tots, perquè potser... La brossa és cada 20 dies. La brossa és cada 20 dies i és la brossa, un mes. I estem llevant-la, i estem luchant contra ella. Enguany és un any que ha plogut molt, que ix molt la brossa, però que s'ha descuidat el tema de la brossa. La brossa no s'ha descuidat, Enrique. A veure, des de confinament també... No, el temps de confinament també es treballava. Sí, però era més desinfecció, o sigui, dedicar-me a la desinfecció i tot, o sigui, és que s'ha notat. Del temps de confinament, Enrique no ha parlat. En temps de confinament, la brossa no està llevant-se. La brossa està llevant-se en els camins. En els camins? Doncs potser n'hi ha un parell de camins o tres que no es lleva. És possible, o que encara no s'ha arribat. O potser encara no s'ha casualitat arribat. els camins que vaig jo. O encara no s'ha És arribat. possible que tinc anar pel mig del camí perquè ja no pots anar per la vorera. El que sí que sé que has llevat... Però a veure, Enrique, no vaig a permetir-te que em digues que no s'ha llevat, no està llevant-se la brossa dels carrers perquè estem sense parar de llevar brossa. El problema és que el poble és molt gran i necessitaríem 20 persones perquè els d'FCC estan llevant brossa. Conforme em vas dir tu en una ocasió, conforme em vas dir tu, això és problema teu i tu ho hauràs de solventar. Clar, estic solventando. El problema es que estic solventando. El problema és que estic solventando. El problema és que estàs, doncs igual que està, intentant solventar-lo. No, que hi ha molts carrers. Home, la plaça de la Vila vaig passar l'altre dia i estava plena de brosses. Doncs passarà. Avui ja potser no n'hi ha. I jo me passo tots els dies per tots els puestos. Molt bé, jo també. Però... Jo també. No passa per la riba, és el Xina. A on? A on? Passa per la riba. Però a on? Tot el jardí. És més alta la mala herba que el que està plantat. Vale. Sense parlar molt més. D'avui, no d'ahir. Sí. D'avui. Passa pel camí Caputxins. Camí Caputxins? Sí. Però tu has vist que estava desbrossat de farà un parell de mesos. A veure que la brossa s'ha llevat. Home, clar. Si tu la lleves avui i quan t'he deixinat, que el parell de mesos aproximadament, no? Doncs potser és que la van llevar i es va posar així de seguida. Home, en seguideta. En seguideta. El que sí que sé que s'ha llevat són les 5 moreres que n'hi ha en el camí Caputxins. Bueno, no són moreres, són plataneres. Plataneres, perdona. Les 5 plataneres s'han llevat. O 4. 5. Són 5? Sí. Per mi que llevan tot el alerta que no 5. Jo pensé que eren 4, però són 5. No, n'hi ha 4 que estan damunt de la cera. Una morera i 4 plataneres. Entonces els dos tenien raó. Allí n'hi ha 2 banquets, que allí passa molta gent i se senta a la sombreta en els banquets. Correcte. Segons una persona que està clavant el tema que era allí, estos dies, ho ha llevat l'Ajuntament perquè està alçant la cera. Has vist qui ho ha llevat? Jo no. Jo tampoc. Sé que s'ha llevat. Ni l'Ajuntament tampoc. Doncs a mi, una persona de dins de l'obra, no a mi, Enrique, ha sigut així, a una altra persona, li ha dit que això ho ha llevat l'Ajuntament perquè està alçant la cera. Doncs, aquesta persona, igual com la de la grua, t'ha informat molt mal. Igual que el de la grua. Doncs mira, ni el de la grua m'ha informat mal. És possible que el que t'hagi informat a tu del de la grua és que t'hagi informat mal. No, el de la grua a mi no m'ha informat mal. Ni... No, t'ho dic jo perquè quan vulguis... Que vale. Que quan vulguis te ho corroboraré. No vaig a discutir. En testics. I després, el del camí Caputxins, nosaltres, allí, no han tocat, mentira, van tallar les rames de la morera perquè no podien passar per la cera. Les van tallar farà... quan va començar a rebrotar la morera, perquè allí no es podia ni passar. Van tallar la morera, la van arrebossar i ara tornen a créixer. No, no han tornat a créixer. No, ara l'han tallat per baix. Les 4 plataneres i la morera. Ho han podat per la soca tot. Però l'Ajuntament no té res a veure aquí. A veure, tu a mi pots dir-me que l'Ajuntament no té res a veure. A mi la persona encarregada sí que m'ha dit que això ho ha llevat l'Ajuntament perquè estava alçant la cera.
que ho havia passat jo, i de les 4 que n'hi ha damunt de la cera, perquè una està fora la cera, de les 4 que n'hi ha damunt de la cera, només n'hi ha una que alça 4 dits la cera. I això té una solució molt més fàcil, antes que tallar. Canti arbre, es pot arreglar l'inbornal, sí. No és inbornal, no me recordo l'alternativa, però es pot... L'alcorque. L'alcorque, exacte. L'únic que s'ha alçat és l'alcorque. Es pot aprovar. Bueno, doncs això. Vale, gràcies. I... Ramon, una pregunta. No, Qui ho ha tallat? L'Ajuntament averiguarà qui ho ha tallat per denunciar-ho, no? O com està l'assumpte? El que ha tallat això ha sigut, suposa que haurà sigut el propietari del solar de... El propietari del solar ha tallat del carrer, que són de tot. Estan a la cera. Estan en la cera, però sí. La cera entrava dins del... Però estan a la cera. Estan a la cera. És que hi ha el camí Caputxí, n'hi ha una palmera que estava damunt de la cera i quan vam fer la finca es quedava dins del balcó, però la palmera ja estava. I vam tallar la palmera, en comptes de tallar el balcó vam tallar la palmera. Llavors així jo dic, per què no s'agarra i en comptes de tallar la platanera desplacen 1 metre darrere el que vaig anar a fer ahir? Que no tinc res en contra cap de persona, que crec que cada un que ho ha fet creguem el millor que puga ser, però que no veig lògic perquè ahir passaven moltes dones i molts homes, especialment dones que són les que més passegen per allí, i en aquests dos banquets s'assentaven. Ara les dones, les persones no es podran assentar. Però és que uns arbres que estan en una vorera no són del propietari. No són del propietari. Les voreres cedixen i són espai públic. Jo no puc anar i tallar un arbre que vulgui. Si com a alcalde dius que cada un entenc que l'Ajuntament averiguarà què ha passat ahir i demanar-li... Les monedes del carrer... Les monedes del carrer València n'hi havia un tracte fet per l'Ajuntament anterior al nostre que dia que quan la morera alçara algo de dins de la casa... L'alcorque no, les arrels entraren dins de la casa, senzillament era informar a l'Ajuntament i l'Ajuntament ho tallava. I nosaltres, al contrari que ho fem vosaltres, quan va ser una decisió presa per l'Ajuntament, encara que no fórem nosaltres, ho vam seguir acceptant. No vam dir, com sí que sé que s'ha dit, que com això no és cosa de nosaltres, que t'ho va dir que t'ho pagui. M'entens? Això, si ho sabràs, igual que jo i tots els que estem així, entrava tot dins de la propietat i estava en el límit de la propietat. Per tant, això... En el límit de la propietat, perdona, estava en la cera. En la cera, però estava en la cera. Sí, però entrava dins de la propietat. Vols dir que estan autoritzant el que s'ha fet? A veure, i a mi no m'agrada, però si està... Però tanques els ulls. Tanques els ulls, vol que m'ho tallar les monedes? Perquè molesta. El mateix és les arrels que per dins. Tu creus que és el mateix? Però tu m'ho acabes de dir. Jo no ho sabia el pacte que tenia. Jo no t'ho he dit. El que estic dient... No, m'acabes de dir el de les arrels de les monedes. Les arrels de les monedes t'acabes de dir que és un tracte que n'hi va fer per l'anterior regidor antes de nosaltres i nosaltres vam creure convenient el que si n'hi ha un tracte fet, mos agrada o no mos agrada, l'han de seguir. Aquest tracte estava en el carrer València, no en altre carrer. Per tant, si em dius en el carrer del costat del carrer València no s'ha fet, el diré que sí. Perquè aquest tracte estava en el carrer València. Ara tu vols extrapolar-ho i vols tapar-ho que s'ha fet així per el que es va fer en el carrer València? El que vulguis. El que el dic és, autoritza el que s'ha fet o creus que s'ha de fer alguna cosa? No. Ho enllaço les mans. No, a veure, si molestava un veí, si molestava a un veí, en teoria s'ha d'agarrar cartes en l'assumpte, s'haurà de netejar, s'haurà de prendre decisions. Sí, si jo puc prendre una decisió si hi ha alguna que em molesta, com a veí del poble que soc. Autoritzat per l'Ajuntament. Primera ixa. Un bé municipal no es pot tocar. Depèn qui siga. Conforme està dient a mi, depèn de qui siga. Que no és el correcte. La morera estava, jo crec que la morera estava dins de la propietat.
i les plataneres estan en el límit. Tot el que estàs abogant... Que jo no vull justificar a ningú. Per què no abogues una miqueta en bé del poble? Jo estic abogant sempre per al bé del poble, que és la meva feina. No, perquè hi ha 50 dones que s'assenten a la sombra que ara no tenen. Molt bé, doncs ara el que hi ha que fer, en vez de no haver posat plantes en el camí Caputxins, aquestes plantes que siguin substituïdes per altres plantes. I en vez d'estar en la... Aquestes plantes, i aquestes altres quants anys fa que estan posats, Ramon? Però això tindran 20 o 25 anys. Vols dir-me que en comptes d'haver fet això, posaran plantes de plàstic, que no fa falta regar-les? Jo no estic dient de posar plantes de plàstic. Perquè, per exemple, no t'ha dit res que estaven gent del camí Caputxins estan secant-se. No, ja estaven secs. No estan secant-se, no. Ja estaven secs. N'hi ha 2 o 3 que no estaven. Anava a regar-los tu. Però bé, que anava a regar-los. Jo no, anava la gent a regar-los. Anava la gent a regar-los. Els tarongers del camí Caputxins ja fa anys que estan secs. Serà perquè ho dius tu? No, jo no ho dic, jo no ho veus. No, serà perquè ho dius tu. Però les plataneres estes, quan vagis, si vols, veges com estan dins de la cera. Ara tu vols dir que quan li molesten se les té que tallar? Doncs bé, el que tu digues, sense cada problema. Quan tens un arbre que entra dins d'una propietat... No pots tallar-lo. No pots tallar-lo? No. No pots tallar-lo, Ramon. Bueno, pot ser. Jo, en una propietat meua, lindera, en un arbre, n'hi ha un arbre meu que se n'entren les rames dins del seu, s'ha de quedar de mutuo acuerdo entre els dos propietaris per llevar les rames que molesten. Mutuo acuerdo entre els dos propietaris, perquè l'arbre està en ma casa. Si està proper de la paret, per lo que sigui, jo me dic així en ma casa, que està proper de la paret, i les rames se'n van al veí. Igual que ne tinc de veïns, que jo estic llevant tots els dies pinotxo a la piscina per els pins del veí. I la llevo i no passa res, i no vaig a tallar l'arbre. Ara, conforme tu dius, està legitimant perquè jo vagi i talli els pins. Ja ho estudiarem, això. A mi me demanen permís, quan vola el camí, l'usuari del camí, importa que talli la rama. Ja està, però s'ha de parlar. Ho veurem, a veure això com està. No, és que estic dient que està legitimant-me a que si a mi em molesta alguna cosa, que ho lleven. I si no, es pensa el que acabes de dir. Vull dir, s'ha fet en altres puestos, i hi ha altres que han molestat i estan en la cera. Anem a veure, si en un altre puesto n'hi ha un acuerdo previ... Però és que dono igual acuerdo que no acuerdo.